Passem-ho fort, Va, silenci. Silenci. Bon dia. Avui farem un debat. Tractarem les religions en l'actualitat. Em consta que havíeu tractat la història de les religions en la classe d'història, oi? Sí, però molt per sobre. A mi no m'ha quedat res clar. Home, normal, és que no té cap interès. De què serveix, no? Sí, no serveix de res. Això ho veurem avui i a la sessió del dimarts que ve. Ui, quin pal! I per què? Pot ser interessant. Ja ho veurem. Una pregunta. Qui de vosaltres és practicant d'alguna religió? Jo no. No. Un a un, sisplau. Tu, Mariona? Jo no. Per mi és una cosa retrògrada. Coneixes totes les religions, Mariona? No, ni la cristiana. I com pots jutjar una cosa com a retrògrada sense conèixer-la? Pues bueno, no sé. Tu, Nacho, no ets practicant? No ho és. Si no, em portaria vel i no em porta mai. Jo no sé què vol dir practicant, i no per no portar vel sóc menys musulmana. Home, sí. Ha de portar vel, no? Crec que és una qüestió cultural i no religiosa. A veure, la meva mare resa i no porta vel. El meu pare no resa i jo tampoc, però em considero musulmà. Quin lío, jo no m'aclareixo. Las respuestas mañana en la noche, a la misma batihora, en el mismo Vaticanal. Entesos? Doncs quina diferència hi ha entre religió i cultura? On comença una i on acaba l'altra? Crec que no es poden distingir. No són el mateix, però estan molt associats. Per això parlem de cultura cristiana, musulmana, jueva, etc. Oh, carai, noia, sempre tan sàvia. Calla, avorrit. Oriol, si el que diu l'Aiman és així, de quina cultura ets? La cristiana? No, jo no, a mi no em van ni batejar. Però bé que celebrem Setmana Santa, Nadal... Molts dels noms que tenim són religiosos, no? Però quan diem cultura vol dir que ho hem inventat els humans, no, professora? En canvi, la religió ve de Déu, per tant, no és humana i així no és cultura. Però si veiem diferents maneres de practicar la mateixa religió, vol dir que cada país interpreta i practica la religió a la seva manera, no? Però ja es veu qui és religiós i qui no. Per exemple, al meu poble hi ha moltes persones musulmanes. Com saps que són musulmanes? Que ho tenen escrit al front. Home, es nota per com vesteixen i on van a comprar. Però que no et dones compte. Les persones musulmanes no són totes iguals, ni viuen la seva religió de la mateixa manera. Aquí a l'institut tens l'evidència. Jo diria que cap religió és monolítica. Bueno, què? Què dius tu ara? Monolítica vol dir que és d'una manera fixa i única, i que no accepta ser interpretable. Això és cert. Dins el cristianisme hi ha moltes branques, per exemple, la catòlica, la protestant, l'ortodoxa, i fins i tot dins de cada branca hi ha diferències. Doncs a l'islam li passa el mateix. De fet, jo penso que no hi ha només un islam, sinó que hi ha islams. Però què dius? L'islam és un... Això m'ho va dir un amic meu musulmà. Una altra cosa és agafar la gent. Parlant de l'islam, sabeu que l'altre dia va sortir a les notícies que uns veïns no volien que s'obrís una mesquita al seu barri? Què en penseu d'això? És islamofòbia. La mesquita és l'excusa. No volen musulmans al seu barri. Potser se'ls ha de preguntar per què no volen una mesquita al seu barri. Les seves raons deuen tenir, no? A les mesquites hi ha molts radicals i fanàtics. I la gent té por. Això és el que passa. A veure, Sheila, has anat algun cop a la mesquita? Parles sense saber, i aquest és el problema. Estem plens de prejudicis i estereotips. La mesquita és un simple espai per resar i de socialització. La gent fanàtica hi és a tot arreu. Jo, contestant a la pregunta, professora, penso que no em sembla bé l'actitud dels veïns. Tenir una mesquita o qualsevol espai de culte crec que és un dret que està en la Constitució. Forma part de la llibertat religiosa. Apa! Samir, tu deies islamofòbia, però per mi és racisme. Una discriminació per raó de creença.
Buf, és molt complicat tot plegat. Com heu vist, el tema dona per molt. Aneu pensant i el dimarts que ve continuem. Rebosantes de energía, ágiles y dinámicos, porque las vitaminas, minerales y proteínas de Chocomil te ayudan a ser fuerte, audaz y valiente.